Cap de setmana d'acció i de cinema a Ontinyent. Un pintallavis és la font d'inspiració per als 23 equips que competeixen en este concurs. Tenen 36 hores per pensar, gravar i muntar un curtmetratge pels carrers del poble. Ontinyent s'ha convertit durant este cap de setmana en un escenari de cine. Una productora ha organitzat un concurs de curtmetratges de només 2 minuts. Els participants tenen 36 hores per a rodar-lo i han de començar la trama a partir d'una idea comuna. Un pintallavis. 23 equips de rodatge han envaït Ontinyent des d'ahir a les 9 del matí fins a les 9 d'esta nit. Han d'idear, fer el guió, gravar i editar un curtmetratge de 2 minuts. És un repte en 36 hores, pensar la idea, rodar, buscar les actrius, buscar les localitzacions i un poc dur-ho tot avant. A treballar a contrarrellotge, diguem, i tindre 36 hores, t'obliga més o menys a veure els teus límits. No és l'única dificultat. El punt de partida dels arguments havia de ser un pintallavis. És un objecte molt cinematogràfic i podia servir tant per a comèdia com per a drama, pot servir per a cine negre, té moltes possibilitats. Teníem el projecte dels zombis, no? Volíem fer alguna cosa. Hem estat aquest matí en la presentació, ens han dit que era el pintallavis i hem acoplat molt bé el guió a lo que volíem fer. El primer premi serà de 500 euros. Tots els curts es podran veure a partir de dimecres a la web del periòdic d'Ontinyent.